Al carrer de Montsió número 9 hem trobat un grapadet d'històries interessants. La més actual té aquestes ulleres com a protagonistes, unes ulleres revolucionàries i barcelonines, i que es presenten amb una línia especial signada per l'il·lustrador Juanjo Sáez. D'altres històries van sorgir durant la festa de presentació. Ulleres desmuntables, ulleres flexibles, ulleres que mai es trenquen, això és un somni per gent així una mica maldestra com sí. Tu. I a més te les pots dissenyar tu mateix, que és la gràcia, que la gent vingui aquí i es dissenyi les seves pròpies ulleres. Bueno, la idea és potser intercanviar les vidres. Ah, les vidres també, eh? Sí, és la mateix vidre en qualsevol forma de la muntura. Tenim 4 formes i també la patia. I fabriquem i dissenyem tot aquí en la ciutat de Barcelona. I teniu per gent amb el cap així com molt gros? Sí, sí. Calibre total. Jo soc cabezón i tenim un model de cabezón. Com som? Perquè crec que aquest puesto té una història... Sí, això era un garatge, però en comptes de cotxes hi havia una vaca. Com que una vaca? Una vaca pintada a les parets, rotllo rupestre. No sé si era una vaca lletera o una vaca de companyia. I després de la vaca vam venir nosaltres. Bueno, això era una vaqueria fa 25 anys, quan van treure tots els vaques de la ciutat de Barcelona. Hi havia una vaca aquí i una família a dalt de 4 persones. No sé com caben tots. Tots aquí alhora? Sí, tots. A banda de parlar de la vaca i d'aquestes ulleres esteu presentant una línia exclusiva avui. Una edició limitada amb Juanjo Sáez i ell ha dissenyat tot en la ullera, com la patilla, porta un fanzín, per això és una mica el post Sant Jordi, perquè ell dissenya el fanzín i pot firmar per cada persona i tal. Com una frase, cosa no ves lo que miro, no? Perquè és el rotllo aquest que amb les ulleres fosques pues ningú sap on estàs mirant, i a part posa la firma de Juanjo Sáez. Això és el fanzín que va fer el Juanjo, té un tema de ulleres, però és una història de no ves lo que miro, ir con gafes es guapo, les gafes són rock, coses que fa el Juanjo, coses divertits, coses molt diferents, molt únics, com les ulleres. Quantes gafes has rotat tu con el culo? Jo muchas. No, jo ninguna, però sí que és verdad que estas gafes són... O sea, es un producto original, no sé, ya como diseño y como idea de poder quitar los cristales, tal, es muy original. Es que es una cosa un poco peculiar, o sea, el hecho de trabajar un ilustrador, o sea, yo realmente no he intervenido en el diseño de la gafa, o sea, yo digamos, ¿cómo se diría ahora? Lo he customizado o he intervenido... Tu firma, un toque. Le da un toque. Sí, he puesto un eslogan aquí en la patilla, bueno, es como un chiste en realidad. Una pequeña serie limitada de incorporar algo más dentro de lo que yo hago, que es dibujar. Entonces hay un librito, un fanzine, limitado también, bueno, es una serie, no sé cuántos ejemplares se han hecho, pero hay poquitos, o sea, el que lo quiera, lo tenga que comprar. Soy clásico para estas cosas, yo la que es como la más de rocker, ¿no? La de toda la vida. Bueno, las que hemos hecho, el modelo que hemos hecho con mi toque. Me quedo con lo mío. Sí, yo me quedo con lo mío. Escombré en capa casa. No, lo elegí yo, pues, lo elegí porque me gusta, pero nada más.